desig i por, que quasi bé serien sinònims de dolor i plaer. De com és possible que nosaltres ens creiem el mateixos, siguent a dintre de la nostra sala, dintre de la nostra intimitat, no a la sala fosca, encara dintre del nostre propi cos, en el món real, i que ens creiem les tonteries que veiem en aquesta pantalla. Nosaltres no vivim les conseqüències d'aquest monstre, però el pensem. I en aquest pensament s'hi comença a infiltrar una cosa que jo crec que és l'essència de totes les pel·lícules de terror. I aquesta cosa és el fora de camp. Fantasmes d'ordre polític, d'ordre sexual, d'ordre criminal, d'ordre quasi bé cosmogònic, no? Aquesta normalitat és l'horror verdader que descriuen o que denuncien les pel·lícules de terror. Aquest punt intermig seria el que després la societat evidentment s'encarrega de reprimir a través d'això, d'institucions. Per què la manera d'executar el mal en totes les pel·lícules d'horror mai no és noble, sinó que sempre és perversa?